Hola, bon dia, com esteu? Espero que molt bé. Ja sé que teniu moltes ganes d'eixir al carrer, de tornar a l'escoleta, de veure els vostres amics i amigues, de tornar a eixir al parc per a jugar, però fins que el bitxet que hi ha al carrer no se'n vagi, no podrem eixir i ens haurem de quedar a casa. Però sabeu què? Que ja falta un poquet menys per a que tots es tornem a veure. I per això hem d'estar tots molt, molt contents. A veure com esteu de contents? Molt bé, així. Així m'agrada. Voleu que comencem avui a cantar ja la cançoneta de Bon Dia? Esteu preparats? Anem, va! Bon dia, bon dia, bon dia de matí. La lluna s'amaga i el sol ja està eixint. Bon dia, bon dia, bon dia de matí. El gall ha cantat i el dia ha començat. Bon dia a tots! Que bé ho heu fet! Molt bé, us he sentit cantar molt bé, eh? Ara voleu que cantem la cançó dels dies de la setmana per a veure quin dia és avui? Ara va! Preparats! Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres, dissabte, diumenge són set. Set són els dies de la setmana. Fins que passe tot, es quedem a casa. Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres, dissabte, diumenge són set. Molt bé! Se la sabeu molt bé, eh? I sabeu quin dia és avui? Avui és... A veure què ho diu. Molt bé. Avui és dijous. I qui se'n recorda que estem en què? En la primavera. I en la primavera què passava? Començava a fer bon oratge perquè així hi ha el solet, que el tenim així. Començaven així les primeres floretes, com les que tenim així a l'arbre. I també veiem molts animalets, com qui? Com la papallona, la marieta i també els ocells. Molt bé! I qui se'n recorda de la cançó de la primavera? A veure qui se'n recorda i la cantem junts. Ara va! Pra, pre, pi, la primavera, la primavera. Pra, pre, pi, la primavera, ja està així. Pra, pre, pri, la primavera, la primavera. Pra, pre, pri, hi ha flors al meu jardí. Molt bé! Se la sabeu superbé. I a la primavera també celebrem la festivitat de Pasqua. I per això Lucía té així una gallineta. Un pardalet ja m'ha dit que heu fet moltes manualitats de Pasqua, com el conillet que us va explicar Pili, l'ouet que us va explicar Lola, i també que s'heu menjat la mona, l'ou i el xocolata. A que sí? Que bo que estava! Doncs avui anem a fer una altra manualitat de Pasqua. I vaig a donar-vos una pista. És un animalet que és de color groc. I per això anem a cantar la cançoneta del color groc. Esteu preparats? Ara va! Groc és el pollet, groc és la negret, groc és la llimeta i el plàtan de la moneta. Groc, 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 visca el color groc. Molt bé! Ja us he donat una pista. És un animalet de color groc. I per acabar-ho d'endevinar, vaig a dir-vos una endevinalla. Esteu preparats? Escolteu molt bé. Visc dins d'un ou. I isc quan en tinc prou. Sempre sóc groc i dic piu-piu a tothom. Qui sóc? A veure, a veure, a veure, a veure, que per ahir he sentit que algú ha dit el pollet. Molt bé! Ho heu endevinat. Avui anem a fer la manualitat del pollet. I vaig a explicar-vos com la podeu fer a casa. Mireu.
En primer lloc, li podeu dir al pare o a la mare que us dibuixi la vostra mà per a fer el cos del pollet. I també que ens dibuixi uns ullets, un bec i unes potetes. Després nosaltres haurem de pintar la nostra mà de color groc, les potetes i el bec de color taronja. I quan acabeu, podeu dir-los als pares o a les mares que us retallen tot allò que heu pintat. Una vegada ho hàgiu retallat, mireu. Posarem els ullets al pollet. Apegarem el bec i també apegarem les potetes. Mireu, Lucía ja ha fet el seu pollet i s'ha quedat molt xuli. Aquest divertit, aquest pollet que hem fet amb la nostra mà. Per als més menudets, sabeu què pugueu fer? Podeu pintar-vos la vostra mà amb pintura i estampar-la en un foli. I quan es seque, podrem retallar la mà per a pegar-li les potetes, el bec i els ullets. Vos ha agradat? S'ha quedat molt divertit. Voleu que tornem a repassar la poesia? Ara va! Visc dins d'un ou i isc quan en tinc prou. Sempre sóc groc i dic piu-piu a tothom. Qui sóc? El pollet. Piu-piu-piu-piu. Molt bé, vos ha agradat aquest pollet? Ara el podeu fer vosaltres a casa. I sabeu què? Que demà, Evelina us ensenyarà com fer una altra manualitat de Pasqua. Nosaltres ens veiem un altre dia. Aixinas que s'heu de portar molt, molt bé a casa i fer cas als pares i a les mares. I ara teniu moltes activitats per a poder fer. A que sí? Segur que les feu superbé. Ens veiem prontet. Adeu!